El aparcamiento de Las Nieves entra en funcionamiento este mismo viernes tras la finalización de la tercera fase de las obras de ampliación, que ha duplicado su capacidad para habilitar un total de 137 plazas de vehículos ligeros, 2 plazas para personas de movilidad reducida, 18 de motocicletas y 24 para bicicletas. Con esta infraestructura, en la que el Ayuntamiento de Leliana ha invertido más de 90.000 euros de fondos municipales, se favorecerá la movilidad de la ciudadanía y la sostenibilidad medioambiental de la localidad. El conocido como Parking de Celae, que ocupa una superficie total de 4.000 metros cuadrados, beneficiará a aquellos usuarios que quieran disponer de aparcamiento gratuito a escasos metros del centro de la población. Además, para la puesta en marcha del servicio, se están actualizando el contador de plazas disponibles, que evita a los conductores estar dando vueltas en busca de aparcamiento, así como la aplicación para dispositivos móviles en la que se puede consultar en tiempo real la disponibilidad. Bueno, doncs avui estem així per a recepcionar l'obra, ja hem finalitzat l'obra d'esta tercera fase d'ampliació del pàrquing de Celae, del pàrquing de les Neus, i jo crec que és una gran notícia per als veïns i veïnes de l'Eliana perquè van a disposar d'aproximadament 160 noves places. Jo crec que és, repetisc, una molt bona notícia perquè al final el que estem fent és convidant als veïns i veïnes que aparquen així i que en 2 minuts caminant estan en la mateixa plaça del poble per a passejar-se, per a prendre una cerveseta en qualsevol terrassa, per a jugar, per a comprar en el nostre comerç local, en definitiva per a gaudir de l'Eliana i per a gaudir dels seus carrers. Jo crec que aquesta és una iniciativa que fem molt de temps que estem apostant per ella, els pàrquings dissuasoris, i així tenim una prova més. Desitjar que la gent ho gaudisca molt, que vinga així al pàrquing del Celae i que deixi els cotxes per anar caminant a la plaça del poble. Jo estic convençut de que serem el primer poble de la comarca, uns dels primers pobles de la província, però estic convençut de que molts pobles van a vindre darrere de l'Eliana perquè jo crec que és el camí que hem de seguir tots.